Si les parets parlaren, demanaríem pobles vius i cases habitades. Benvingudes, benvinguts a una nova edició del magazín de la custòdia immobiliària, l'espai que hem preparat dins del programa de custòdia immobiliària per a fer difusió de la proposta. Podeu seguir els altres episodis en el nostre canal de YouTube. Avui estem en Benifairó de la Valldigna, al Mercat Ambulant, i vaig a fer una exposició dels detalls de la proposta de custòdia immobiliària. És un programa que estem executant gràcies al finançament de l'Àrea de Desenvolupament Rural i Despoblació de la Diputació de València i comptem amb el suport dels ajuntaments d'Ador, Alfauir, Almiserà, Benifairó de la Valldigna, Potries, Rafael Cofer i Ròtova. I també Palma de Gandia. El contingut de l'exposició serà un poc contextualitzar els motius pel que estem treballant la proposta i també entrar un poc al detall dels fonaments en què es basa. Al mateix temps, exposarem al final de la presentació un exemple real d'un cas concret que estem estudiant i així podreu veure com és el funcionament del que estem treballant. Abans de començar la presentació, vos llancem l'espot que hem preparat. Endavant, Sara. Ai, si les pares parlaren és l'eslògan que hem triat per a donar a conèixer la proposta. L'objectiu és crear una parc d'habitatge en lloguer assequible i en aquest sentit estem treballant en l'assessorament a propietaris d'habitatges buits, així com caracteritzar el parc d'habitatges buits que ja, a més, portem fent des del 2022 que van començar en l'oficina d'habitatge. El que busquem és fer difusió i sensibilització sobre la problemàtica i per això avui hem preparat aquesta exposició. El problema de l'habitatge buit és bastant important a la comarca. Tenim que de mitjana un 20% de les cases buides dels pobles estan infrautilitzades. Aquestes són dades de l'INE que estan basades en el consum d'electricitat de les cases actualitzades l'any 2021. Tenim que el major percentatge de cases buides es trobem en Barx, seguit de Villalonga i Palma de Gandia, que tenen aproximadament un 25% de cases buides. A més, com que som una zona d'una comarca costera, estem bastant influenciats per el turisme. En la gràfica podeu veure que la major proporció de cases d'ús esporàdic la tenim en els pobles de costa i això fa que les opcions de lloguer siguin principalment de temporada. És a dir, que només hi haguen ofertes de lloguer en hivern i que les persones que opten per aquesta opció de lloguer hagin de deixar les cases en estiu, que és quan major rentabilitat li donen a aquestes cases. Ja entrant un poc en profunditat dins del nostre treball que hem realitzat des del 2022, aquestes dades que en principi hem obtingut de l'INE les hem pogut constatar a peu de camp en els pobles que hem vingut treballant i aproximadament es mouen en els valors que hem anomenat del 20% de cases buides. Aquestes cases buides tenen unes característiques comuns i és que hi ha una degradació que en molts casos fa que aquestes cases no siguin habitables.
A més, són cases de bastant superfície, entre 180 i 200 metres quadrats, i el programa arquitectònic està desactualitzat, fruit de que el modus vivendi ha anat canviant en els últims anys. Les opcions per a les propietàries que tenen cases buides són, d'una banda, vendre i que el mercat determine quina opció té esta casa, rehabilitar i llogar, la qual cosa també implica que els propietaris han de fer front a costos importants, a més de la gestió del lloguer, no vendre i tindre la casa parada, la qual cosa també dona una important degradació, o, més en la línia del que nosaltres proposem, cedir la casa. I això té una major implicació, però per això amb el programa de custòdia immobiliària volem treballar-ho. Com vegeu en les imatges, tenim exemples de degradació que en aquests anys de treball hem pogut veure de primera mà. Normalment es deriven de problemes d'humitats, però també són cases que sovint estan inacabades i això també genera problemes de salubritat. Fins i tot hi ha cases que tenen vegetació en el seu interior i això provoca una proliferació de fauna que té importants molèsties al veïnat. Una primera aproximació que vam fer en l'oficina d'habitatge en l'edició anterior finançada per la Diputació de València, en la que volíem proposar un pla de mobilització d'immobles buits i que podeu consultar en la nostra web, és que en els casos d'una degradació tan important que implica una rehabilitació integral, tenim que l'opció, atenent als criteris del mercat immobiliari, que busca un rendiment brut al voltant del 7%, ens dona que hi ha total necessitat de fragmentar les cases per obtindre aquesta rentabilitat que exigeix el mercat. La qual cosa no només ens dona preus assequibles, sinó que són preus bastant elevats i fan que la proposta sigui molt complicat d'escometre. Aquesta anàlisi econòmica l'hem volgut il·lustrar en ofertes fictícies de lloguer. Per exemple, tindríem un lloguer d'un pis en Potries de 2 habitacions i un bany i 62 metres quadrats per 750 euros al mes. Tindríem també, per exemple, un lloguer d'un estudi en Rafelcofer de 45 metres quadrats a 480 euros al mes, un pis en Ròtova de 2 habitacions i un bany en pati per 750 euros al mes, una casa en Ador de 60 metres quadrats per 650 euros al mes, o un estudi en Castellonet de 52 metres quadrats d'una habitació i un bany per 600 euros al mes. També tindríem, per exemple, una casa en Almiserà de 77 metres quadrats per 780 euros al mes, o una casa en la Vall d'Ebo de 3 habitacions, 2 banys, terrassa i jardí per 370 euros el metres quadrats. Per tant, tenim que són preus bastant elevats i que estarien fora del que considerem lloguers accessibles. Per tant, per evitar d'afrontar la problemàtica en aquests extrems, el que proposem és la custòdia immobiliària, ja que una rehabilitació integral, com hem vist, té un cost de rehabilitació molt més elevat que el valor de l'immoble. Per tant, en aquests casos seria difícil d'intervindre en qualsevol cas, bé siga aplicant els criteris de mercat o inclús en els casos més rendibles, com podria ser un hotel rural. Aleshores, aquesta situació és la que, a través de la proposta, pretenem evitar. És a dir, a més de facilitar l'accés a l'habitatge, el que volem és evitar la degradació d'aquestes cases buides. D'altra banda, tenim que en els casos d'una rehabilitació parcial, en les quals el cost de l'habitació és menor que el valor de l'immoble, la proposta sí que podria funcionar i a continuació veurem un exemple de com s'hauria d'aplicar. La proposta de custòdia immobiliària es basa en 5 eixos. El primer és la no especulació, ficant en el centre la funció social de l'habitatge, és a dir, que les cases
principalment han de ser habitades i així donar vida als pobles. El segon eix seria la posada en valor de les cases buides, perquè, com hem vist, aquestes cases, si estan infrautilitzades, es degraden i el que volem és evitar aquesta degradació. En tercer lloc, hem detectat que als pobles existeix una xarxa veïnal que fa front a millorar les opcions d'accés a l'habitatge, sobretot per a gent jove, i el que volem a través d'aquest instrument és enfortir aquesta xarxa veïnal. En quart lloc, és molt important tindre la capacitat d'establir compromisos a llarg termini perquè per garantir, diguem, que puguem escometre les intervencions i fer la funció social que pretenem, necessitem que els períodes de sessió, com veurem, siguin més o menys llargs. I això implica un nivell de compromís basat en contractes de dret real i enllaçat en el punt anterior és que hi hagi garanties per a les parts, d'una banda per a les propietàries que cedeixen l'habitatge i el veuen millorat, i d'altra banda les persones que a través de la borsa d'habitatge en lloguer que pretenem generar tinguin garantit el dret d'habitar. Per a la propietat hi ha 5 beneficis que destacaríem de la proposta, i és que el primer és que no perd la titularitat de l'immoble, és a dir, en que es practiqui la cessió acordada a la millora, el titular de l'immoble va ser el mateix i li retornarà la propietat millorada. D'esta forma, aquest retorn implica una revalorització i, a més, té el manteniment assegurat, per tant, evita la degradació d'esta casa. En tercer lloc, tenim que s'elimina de despeses, com pugui ser l'IBI, l'aigua i la llum, ja que això ho assumiria l'entitat de custòdia. I un benefici important és que pot ser una solució transitòria per a casos de multipropietat, és a dir, cases que freqüentment als pobles s'hereden i entre tots els hereus de vegades és difícil arribar a un acord de venda o qualsevol cosa. D'esta forma, a través de la cessió, podrien tindre una solució transitòria que evite la degradació i es beneficia del que hem anomenat. Com a entitat de custòdia, el rol a assumir seria el d'entitat facilitadora de processos. D'una banda, a través de la sensibilització i la difusió sobre la problemàtica, el que pretenem és captar aquestes cases buides i valorar el potencial que tenen per a que la custòdia siga satisfactòria per als parts. D'esta forma, es formalitzaria els compromisos a través de contractes de dret real i que estan subjectes a la millora de la casa, és a dir, subjectes a una inversió. Per tant, una volta formalitzada la cessió, ja com a entitat de custòdia i en col·laboració dels ajuntaments i la Diputació, cercaríem el finançament per a que es pugui escometre aquesta millora en la casa. Per a il·lustrar la proposta, hem preparat un exemple basat en un cas real d'una casa de 2 plantes dels anys 60 que en els últims 15 anys no ha tingut ús i té una superfície construïda de 112 metres quadrats. La proposta d'intervenció està orientada en renovar la cuina, sobretot la bancada i els aparells, perquè disposa la bancada molt baixeta, com és habitual en les cases antigues, i els aparells no estan actualitzats. Tampoc disposa de forn. Després tindríem la renovació de les finestres i balconeres per a millorar el confort tèrmic de la casa, així com una renovació de la instal·lació elèctrica perquè està pensada per a una potència molt baixeta que en l'actualitat no es fa servible, i una pintura interior per a millorar l'aspecte de la casa. Així vegeu unes fotos que il·lustren la proposta. Com vegeu, la cuina, això, és un banc baixet.
I res, té els defectes derivats d'estar temps parada i no haver-se fet cap millora a la casa. A nivell de números, esta proposta tindria una inversió de sobre 30.000 euros, el que ens dona, tenint en compte que hem considerat que un lloguer accessible per a aquest habitatge serien 370 euros mensuals, per tant tindríem una sessió total de 8 anys. Serien 7 anys d'ús de l'habitatge i un de carència per a poder fer l'obra. I bé, si voleu tindre més informació de com estem treballant les propostes, podeu acostar-se al punt d'informació ambulant que tenim disponible en els pobles que col·laboren en la iniciativa. També podeu consultar la nostra web i les nostres xarxes socials per estar al dia del que estem treballant. Estarem fins a juliol i també vos convidem a que estigueu atentes al nostre canal de YouTube, ja que anirem penjant més vídeos del magazín de la custòdia immobiliària. Gràcies per la vostra atenció i esperem veure-nos en el punt d'atenció per al que considerem.